Avui et porto la manera definitiva de no ofegar-te quan fas un esforç. Sobretot és útil si tens alguna malaltia respiratòria crònica. Tant de bo pogués fer això, però les raons per les quals et pot faltar l'aire quan fas un esforç són múltiples i variades. Així que no existeix cap recomanació en concret que serveixi per tothom. Pot ser que et falti l'aire per manca de força a les teves cames. Pot ser que sigui per falta d'oxigen. Pot ser que sigui perquè sempre respires més del compte o per la boca molt sovint i els teus nivells de gas carbònic estan alterats i encara que tinguis prou oxigen i els músculs estiguin bé, per poc que augmenti el gas carbònic ja estàs sentint-te amb ofec. Pot ser que sigui per culpa del teu estat bronquial, que està tancat, inflamat, amb més moc del compte. I també pot ser que tot estigui bé, però que hi hagi un factor emocional que et desencadeni falta d'aire. El sistema que gestiona la disnea, aquesta sensació de falta d'aire, és molt complex. Per això no hi ha una sola recomanació universal per a tothom. Però podem anar treballant les diferents coses que tenen a veure amb la disnea i fer que aquesta disnea vagi disminuint amb el temps i tenir més control sobre ella. Salut i inspira't!